Família, com esteu? Què tal? Volia comunicar-vos que en gener de 2021, fa vora un mes, més o menys, hem obert un nou compte a Instagram, s'anomena Esmorzarots. Tractarem d'explicar, detallar, propagar un poc el que és la cultura de l'esmorzarot popular valencià, parlarem dels seus orígens, parlarem de tres elements essencials que composen el pa, l'oli, el cafè, el cremaet, que equival al cremaet, volia dir. I bé, intentarem fer-ho de manera positiva, de manera amenitzada, de manera, diria, diferent als contes que propaguen la cultura de l'esmorzar valencià, i esperem que vos agrade. Així que vos convide a pegar una ulladeta a Instagram, a Esmorzarots, i si vos agrada, pues seguir-nos. Farem cada setmana una, dos, tres publicacions des de bars, tavernes diferents, i intentarem explicar també tota la història que s'amaga darrere de les barres, en les cuines, en cada taverna, en cada bar, en cada restaurant. Així que vos esperem a Instagram, a Esmorzarots, i recordeu, estem ací perquè hem vingut a gaudir.